Soc la Marina Sales i sóc creadora d'Arts Escèniques. La peça de Latituds, del programa Ficcions, xerra del canvi climàtic i de com ens trobarem en un futur, a través d'una història de joves. 2059. S'estan tallant tots els arbres. Ja no queda gairebé res. Tots els animals, les persones, els és igual. Ho cremen tot. Ara només queden uns 100 arbres i tothom ho sap. Tot per la riquesa. Ciutadans del món. Fa uns mesos vàrem iniciar el repartiment exhaustiu de les màscares 38 de 50. Perquè quan arribàs tal dia com avui, ningú no es veies afectat. I estimats, ha arribat el moment. El canvi del paradigma, la nova era. Demanem a tots els habitants que col·laborin en aquest gran procés. El programa de ficcions trob que és molt necessari per arribar a tots aquests joves que se volen iniciar en el món de les arts escèniques i que volen conèixer de primera mà la feina de la dramatúrgia i de la creació.